M'agradaria adreçar-vos un missatge de confiança en aquest mandat que inicio per treballar pels 311 ajuntaments, els municipis de la nostra demarcació. És cert que la Diputació de Barcelona és una institució que al llarg de la seva història s'ha destacat per fer costat sempre als reptes de tots els alcaldes i alcaldesses, dels regidors i regidores de la nostra demarcació. Així seguirà sent. La nostra voluntat és seguir estant al costat d'aquella gent que treballa pel progrés del nostre país, que treballa doncs, des de la proximitat, en els governs locals, que són els que abracen més directament els ciutadans, i la voluntat ferma i manifesta del govern que jo ara encapçalo és de continuar fent aquesta gran tasca. Agrair a totes les persones que fan possible que aquesta Diputació de Barcelona sigui una de les institucions més ben valorades del nostre país en el món local. I, per tant, el compromís de mantenir i refermar el suport, l'escalf, l'acompanyament a totes aquelles persones, ciutadans i ciutadanes, però sobretot els alcaldes, alcaldesses, municipis de la nostra demarcació, que tenen en la Diputació un far i un referent pel seu futur. Dir-vos que aquest any, enguany, se celebren els 100 anys de la redacció de la gramàtica catalana per part de Pompeu Fabra, l'any Fabra. Fabra va ser un estret col·laborador del gran president Enric Prat de la Riba. Ell deia una frase que a mi personalment m'agrada molt, i és que no cal perdre mai ni la tasca ni l'esperança. La tasca de seguir ajudant els nostres municipis i l'esperança de fer un futur millor amb el nostre poble lliure.